En un món tan connectat com el nostre, la nostra feina és realment indispensable. T'agradaria ser un de nosaltres? El nostre cicle de sistemes de telecomunicació informàtic és un cicle que és eminentment pràctic, encara que aquest cicle té uns continguts teòrics que són importants. Però sí que és veritat que nosaltres pensem que aquests continguts s'assoleixen gràcies a la pràctica. Treballem les xarxes d'intercomunicació i les xarxes domòtiques. En l'àmbit dels audiovisuals, tot el que són estudis de gravació i estudis de ràdio, com no les xarxes informàtiques. També toquem xarxes de radiofreqüència, antenes de telefonia i antenes de ràdio i xarxes de difusió en general. El perfil dels nostres alumnes són tots aquells que estan atrets per la tecnologia i realment tenen curiositat per saber com funcionen les coses. Els tècnics superiors en telecomunicacions sempre estan darrere dels projectes i fan possible, d'alguna manera, les comunicacions tal com les coneixem avui en dia. L'àmbit professional del nostre cicle és un àmbit tecnològic i, per tant, és un àmbit que està constantment canviant i evolucionant. Per tant, les nostres sortides professionals i, per descomptat, les pràctiques que fem amb el cicle tenen molt a veure amb aquest canvi tecnològic que està vivint constantment la nostra societat. Com a valor afegit també, cal destacar les nostres col·laboracions en importants multinacionals. Hi ha una multinacional que es diu Cellnex, que forma part del grup d'empreses que estan en l'IBEX 25 i que ens està donant suport en temes tan importants com poden ser les radiocomunicacions. Penseu que ells són gran part dels propietaris de la Torre de Collserola i estan comprant xarxes de telefonia arreu del món. Si esteu interessats en conèixer-nos millor el nostre cicle i què fem, us podeu informar a través de la pàgina web de l'Institut, on tenim un enllaç, o també a través de les xarxes socials.